Benvingut a tots i a totes. Comencem la sessió extraordinària, és la sessió número 2 de l'exercici 2014. Crec que tots teniu el punt de l'ordre del dia, és un punt únic i tradicional, que és el nomenament de les falleres majors de Gandia, any 2014, que seguint el manament vostre, el manament de l'Assemblea General, aquesta executiva ha dut a terme i que avui posem davant de vosaltres. Quan vulgueu el vídeo, per favor. La fallera major infantil de Gandia en 2014 va néixer a Gandia el 26 de juliol de 2002. Té 10 anys i pertany a la falla de Benirredrà. Aquesta comissió gaudirà d'un any especial, ja que per primera vegada en la seva història tindran una fallera major infantil. És filla d'Ivan Morán Estrugo, que ha estat president, vicepresident, mantenedor i delegat de curtmetratges, i de Marta Carbó Minyana, que també ha ostentat diferents càrrecs en la falla. Tots dos estan implicats al màxim en la festa de les falles, transmetent així el sentiment a la seva filla. És l'única xiqueta de 4 germans, Jorge, el seu bessó, Víctor, de 5 anys, i el menut Adrián, que tan sols té 10 mesos. La nostra fallera major infantil, des de ben menuda, ha anat elaborant un extens currículum faller, ja que amb tan sols 6 mesos va ser mascota. Posteriorment, ha sigut madrina en l'any 2009, reina de l'any en el 2010, reina de la festa en l'11, reina del foc en l'any 2012, i aquest any, 2013, va tindre l'oportunitat de representar els xiquets i xiquetes de la seva comissió com a reina de la falla i va estar acompanyada pel seu germà Bessó, president infantil de la mateixa. Actualment cursa 5è de primària al Col·legi Esclaves del Sagrat Cor de Jesús de Benredrà. Entre les seues aficions destaquen el ball i el funky, la natació i la gimnàstica artística. A més, disposa de temps per a la música, ja que li agrada tocar la guitarra. A Benredrà enguany estaran d'enhorabona i podran gaudir d'unes festes orgullosos perquè tenen a la màxima representant infantil de les falles de Gandia. La fallera major infantil per l'any 2014 és Marta Morant Carbó. La fallera major, any 2014, és una jove de 28 anys a la que li entusiasma tot allò relacionat amb el món faller. Va néixer 4 dies després de Sant Josep, un 23 de març de 1985. Abans de complir el primer any de vida, els seus pares la vestiren de fallera transmetent-li així l'amor per les falles. Ha estat vinculada sempre a la falla Vilanova, ja que el casal d'aquesta comissió reuneix família i amics, els dos pilars de la seva vida. Al llarg de la seva infantesa va ostentar diversos càrrecs. A l'any 1993 fou reina del foc infantil i a l'any 1995 reina de la falla infantil. Ja en la comissió major va ser reina de la festa l'any 2002, reina del foc en 2005 i reina de la falla en 2008. En 2009, acompanyada pel seu germà Néstor, va formar part de l'acord d'honor de Marta Schaffer. Però no tan sols ha gaudit de diferents regnats, sinó també ha participat en la vida activa de la comissió com les xiques de la seva edat. És filla de Manolo Gadea Real, faller que ha passat quasi tots els càrrecs de les falles. President, secretari, tesorer, loter, delegat de cabalgates, emissions... Cal destacar que posseix el Xesmil d'Or des de l'any 2002. Sa mare, Mari Carmen Boix Canet, és del tipus de fallera que gaudeix d'estar llargues vetlades al casal i ha destacat especialment en l'elaboració de cabalgates. Està en possessió del Xesmil d'Or des de l'any 2012. Té dos germans majors, Telmo i Néstor. Va estudiar Magisteri en la Universitat de la... Va estudiar Magisteri en l'especialitat de Llengua Estrangera a la Universitat de València. Després d'una estada a Noruega, on va estar becada per a finalitzar els seus estudis, obté la plaça per oposició del cos de mestres de la Generalitat Valenciana.
Actualment treballa al Col·legi La Rectoria de Benimeli. La fallera major per l'any 2014 és Alba Gadea Boix. Bé, moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Com és costum, repartirem l'acta d'aquesta sessió, que s'ha fet prèviament amb el, jo crec que amb el vostre permís, perquè ahí teniu l'adreça també de les falleres majors. S'alça la sessió. Bona vesprada i gràcies per la vostra assistència.